alimentar-se de manera poc saludable és evident, ja ho han vist. Eduard Ferran, consultor creatiu, professor de l'Escola de Negocis, sí que es poden posar portes al camp, això es pot restringir com vol el Ministeri de Consum? Aviam, de poder el Ministeri de Consum pot fer el que cregui convenient. Tot i així, jo crec que com a mesura efectiva no ho crec gaire. Jo crec que aquí hi ha d'haver una legislació i, a part, una educació. És que aquí, no sé, em dóna la sensació moltes vegades que s'està matant aquestes coses que es feien ja des de... que no és nou d'ara, que és matar el missatger. És el que porta un mal missatge, males notícies, ets fora. Veiem, hi ha un mercat, un lliure mercat, que sí que hem de regular és, per exemple, què diu aquest mercat. Tenim el codi PAOS, que és un codi ètic que regula la publicitat per menor de 12 anys, que és vigent. També tenim la possibilitat del Nutri-Score, que és aquesta etiqueta que va al frontal i que ens diu de la A a la D si el producte és bo o és dolent. És a dir, ens dona informació i el consumidor, en el fons aquesta és la idea, pot escollir, elegir el que vol. Llavors, jo crec que a vegades restringir no crec que ens porti ens porta a una solució a curt plaç, això sí, però no crec que sigui a gran plaç, a llarg plaç. Bàsicament, temes, per exemple, el tabac o l'alcohol, en el fons han augmentat últimament, d'acord que tenim una pandèmia pel mig, però és que han augmentat. Consideres que en la pràctica no serà efectiu? No sé si tal volta com creus que no està sent efectiu les restriccions a la publicitat del joc, de les apostes? Aviam, sempre està bé regular els missatges que es donen, a qui se'ls donen i els horaris en què es donen. Això és veritat. Això s'ha de fer. Això és cert. Tot i així, hem de tenir en compte, per exemple, dades del Ministeri de Sanitat. El 2017, un 75% de la població deia que l'últim any havia provat l'alcohol. El 2020, un 77%, un 2% més. I no hi ha publicitat, i està regulada des de fa molts anys. Amb el tabac passa igual. L'últim any, els resultats del 2021, segons el diari Independiente, crec que era un 1,8% més d'augment de consum de tabac, amb una regulació de tabac forta. És a dir, és necessària la regulació? Sí, però no podem deixar de banda que hi ha altres elements. I un d'ells són els hàbits, que és precisament el que més costa. És el més difícil. Eduard Ferran, consultor creatiu, professor de l'Escola de Negocis de SIC, moltíssimes gràcies per estar a l'aventura i pels seus coneixements, per compartir aquests coneixements que sap molt bé vostè del món publicitari. A vosaltres, muchas gracias. Es que es cierto, o sea, el consumo abusivo de los ultraprocesados